Mira, Josefa, el teu fill t'ha duit un pastell de freses. Mon pare se diu pastís i és de maduixes, de les que t'agraden. Ai, així no te casarem mai, Per cert, avui vendran a Lídia. Ja hi som. Que no, mona Lídia, la veïnada de dalt, no te'n recordes? Sí, de petit, era uña i carne. Se puede. Sí, passa, reina, això és que teva. Ai, saps que no se'n recordava de tu, Lídia? A veure si en la tortilla de na Josefa se li despeja la memòria. No, és que no me'n recordàs, però el temps esborra les experiències traumàtiques del passat. Vull dir que... I doncs tindré que fer-te memòria. Som la contessa Tinka! Ai, que mona! Aquest traje li ressalta ses curves. Treca, mona, traje, curves, ja n'hi ha prou! Aquesta és una missió per al... El capità Llengua, en català. Tonica és incorrecte. S'ha de dir avada i no se diu mona, se diu guapa. I no és un traje, és un vestit. No li parli així a la nostra convidada. Avui no menjaràs jamón per trajo. Fillo, cuentista, malvado, para d'aquí. Però... Para d'aquí. I no tornis mai més. Para. Na Lídia sí que és una filla com Déu mana.